Estem en directe des de l'auditori Albassara. Fa unes hores el Mr. Potato va inventar uns llibres milagrosos. Sara, ens pots contar alguna més? Efectivament, fa unes hores Mr. Potato ha inventat uns llibres que tenen un microchip que curen a les persones que estem malaltes. Ell volia solucionar totes les malalties. Era metge? No, ell era el mentor. Per què ho va fer? Volia solucionar moltes malalties per a que la gent poguera disfrutar. A quants ha curat? Ha curat a 2 persones de moment, a un xiquet que es diu Dani, que tenia 3 anys, i a una xiqueta que es deia Laia i que tenia 8 anys. On vivia? Vivia a una província de Granada i tarda en curar a les persones solament 10 minuts. Adeu! Els esperem demà. Benvinguts a les notícies d'Antena 3. S'ha incendiat a 2 edificis de la platja de la Leche en Catalunya. Han hagut 5 morts, 24 herits. No ha afectat a ninguna zona cercana. S'ha provocat per unes terroristes amb C4. Ens veiem la pròxima. Bon matí a tots. Avui anem a parlar de l'inundació de Saragossa. Natàlia, ens pots dir alguna cosa? Sí, el riu de l'Ebre s'ha desbordat i els ciutadans han tingut que ser desallotjats i han tingut ferides. Les muntanyes s'han afectat. Efectivament, les muntanyes s'han afectat molt i moltes plantes baixes i garatges s'han inundat. Els esperem demà. Tan, taratán, un foc en el edifici. Bon dia, estamos en les noticias. Què ha passat? Ha habido un foc en el edifici. On ha ocorrit? En el carrer de Albal. I quants fallecits havia? 30 fallecits havien. ferits. Ferits havien. I quants herits? 10 ferits havien. Quan ha ocorrit? A la tarda. Han llegat l'ambulància, policia i els bombers a temps? Sí, menos mal. Adeu. Notícies d'última hora. S'ha propagat una inundació en el parc de l'Albufera i ha apagat l'incendi que havia en el parc. Durant 5 hores la marea ha baixat i la inundació ha desaparegut. Després de tot, el sust ha acabat. Estem aquí en l'Albufera i ens dirigim a aquest senyor. Senyor, com l'ha aparegut la inundació? M'ha paregut que la inundació va anar molt forta. I on estava vostè? En la meva casa, jugant al Fortnite. Nos despedim de les notícies. D'avui. Bon dia a tots. Avui anem a parlar d'un incendi. Ha ocorrit a Madrid a les 5:30. Es va apagar el foc a les 8. Haveren 3 víctimes i 5 ferits. Les ferides dels ferits van fer cremadures. Per el foc, alguns es van trencar els ossos, turmell, les cames, etc. Va passar en la muntanya Navacerrada. Es va cremar tota la muntanya, però avui ja han acabat. Els esperem demà. Adeu!